aprendre els secrets dels instruments i compartir experiències amb músics de blues internacionalment reconeguts. Pujar a les jam sessions amb els grans artistes d'aquest gènere són els principals atractius del Festival de Blues per als aficionats a aquest gènere musical. És una bona oportunitat perquè és un festival que cada dia està creixent més i per nosaltres està molt bé poder aparèixer amb altres grups. El festival manté les arrels a nou barris i no para de créixer a la ciutat. Quan van començar no hi havia blues a la ciutat. Avui en dia hi ha un negoci amb el blues, tots els locals de moda de Barcelona que fan música en directe fan una jam, o els museus, o hotels. S'ha generat a tota Europa, com estan dient que Barcelona ara és el Chicago d'Europa, no? Set bandes participen als concerts gratuïts que es podran veure fins aquest dissabte a la nit al Parc Central de Nou Barris. A més, el Festival de Blues, que ja arriba a la 12a edició, té un esperit solidari amb els concerts a hospitals i presons.